és el polvorí, Això? La primera de viure cap aquí enganxat a Can Julià, que s'ho ha carregat tota la granja, animals, tot, ha anat seguint, ha agafat a Can Maiplou, una altra granja, una granja que no sabem com està, tot de porcs, aquí dalt ha entrat a les cases del mig del poble, de la plaça, ara aquí tenim Can Ribes, famosa Portella de Boadella, i mira, si te'n dones compte, ara torna a flamar aquí a l'esquerra, que l'està vorrejant ben bé.